És un reconeixement que ja fa 25 anys que fem, aquest any és el 25è aniversari, que és el reconeixement a una sèrie de persones que han complert no una fita, sinó tota una vida dedicada al bàsquetbol. Són gent gran, gent que va començar a jugar, per exemple, amb el mini, però quan van deixar de jugar de sènior, han continuat fent tasques de directiu, de president, de delegat, etc. No importa el nivell, ni importa la dedicació, sinó simplement que hagin tingut una dedicació molt intensa i extensa, tant en el seu club com per la federació. És una trobada molt entranyable, molt familiar, ens coneixem gairebé tots, pensem que som gent gran, aquí no hi ha trofeus d'un equip que queda campió, ni gent jove, hi ha la gent jove que són fills o nets dels guardonats, però la festa està molt consolidada i és una alegria per tots, ens ho passem molt i molt bé i els reconeixements estan molt consensuats. Sí, la veritat és que sí, i la possibilitat de compartir amb gent que fa temps que no veus i és un dia realment important. De certa manera hi ha un cert reconeixement del que has pogut fer i això, vulguis o no vulguis, et gratifica. És que em fa molta il·lusió, em trobo molt a gust, de veritat. He estat esperant aquest moment tota la setmana. Jo penso que sí, pel bé del que és l'esport, el bàsquet, penso que sí, que és important això, perquè la gent fa més pinya amb tot i mou més la gent les ganes de fer coses. Fa molta il·lusió perquè és una dedicació molt llarga. Pensa que això són 40 anys, 45, alguna parada al mig, perquè també tens moments de baixa que no t'accepten gaire i llavors passes temporades de crisi, però és un tema que et dona molta il·lusió pel temps que fa, que hi dediques, perquè és part de la teva vida, això és la realitat. Conec alguns que li han donat el premi i el tenen present, és un tema que queda i ho organitzen molt bé, i la Fundació ho fa molt bé, i és una cosa que és un dia molt maco per veure't amb molta gent que has vist durant la vida del bàsquet, i quan hi has dedicat tant i has donat tant, doncs és molt guapo que et trobis en una situació com la que em trobo avui.